El Consell Comarcal de la Garrotxa i l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca es reuniran per tractar sobre la planta de triatge d'aquest municipi. La reunió arriba després de les mobilitzacions de Sant Jaume per l'aprovació del conveni de finançament de la planta projectada a Can Coma de Baix amb un pressupost màxim de 14 milions d'euros. El Consell Comarcal, però, no tanca la porta a un canvi d'ubicació. En aquest món no hi ha res innegociable, no? L'única cosa que puc dir que nosaltres tenim un planejament aprovat, un finançament aprovat, a partir d'aquí oberts a negociar el que calgui, només faltaria. Benvinguts a les notícies. El Consell també es reunirà amb els 4 diputats del Parlament que la setmana passada van rebre una delegació de Sant Jaume de Llierca per exposar-los als tràmits realitzats per la institució en el Centre de Gestió de Residus. L'Ajuntament d'Olot invertirà 350.000 euros en arreglar diverses voreres i calçades de carrers de la capital garrotxina. S'arranjaran voreres del Pla de Palau i de la plaça Balmes i entre les vies que també patiran modificacions hi ha el carrer Macarnau, l'Avinguda Europa i el Camí de les Bruixes. La inscripció de nounats al registre civil ja es pot fer des de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Així, els pares no s'han de desplaçar per fer aquest tràmit i poden passar més estona amb els seus fills recent nascuts. Aquest servei s'ha posat en marxa a tots els hospitals públics de la Regió Sanitària de Girona. Un documental dirigit per dos britànics vol relatar la història de la fageda, explicant el mètode de Cristóbal Colón amb el tractament de persones malalts mentals a tot el món. Anna Thompson i David Bax expliquen que el seu projecte té el suport de moltes organitzacions, però que encara necessita una última empenta per al seu finançament. El diàleg s'ha obert per tractar sobre el Centre de Gestió de Residus de la Garrotxa, que s'ha de situar a Sant Jaume de Llierca. L'Ajuntament d'aquest municipi es reunirà amb el Consell Comarcal properament per parlar-ne. El Consell Comarcal de la Garrotxa ha anunciat aquest matí que es reunirà amb els 4 diputats del Parlament de Catalunya que la setmana passada van rebre una delegació de Sant Jaume per parlar de la planta de triatge, per exposar-los als tràmits realitzats per la institució des del 2010. El Consell Comarcal també ha explicat que per sol·licitud de l'alcalde de Sant Jaume de Llierca es reunirà amb els representants d'aquest municipi per tractar el tema. Això sí, el Consell Comarcal està obert al diàleg, però sota la premissa d'honestedat i franquesa. L'ens comarcal ha denunciat que l'anterior equip de govern, quan es plantejava l'opció de fer la planta de triatge al polígon industrial de Sant Jaume, va modificar els planejaments d'aquest espai. Podeu veure amb aquest plano que la proposta era anar a polígon i alhora ens feien unes modificacions de planejament que ficaven un vial estructurant a dintre el lloc on ens proposaven. Alhora que modificaven l'amplada del camí de Cogoleres de 7 a 5 metres. Quina confiança pots tenir amb un ajuntament i amb un alcalde que mentre fa una proposta als mitjans de comunicació, la teniu tota perquè s'ha fet pública, ens modificava les normes urbanístiques. Si l'Ajuntament, com crec que l'actual, ve a parlar amb claretat i sense fer o sense tenir coses ocultes com el que us he demostrat ara en aquest moment, perquè no, només faltaria. Sempre hem estat oberts al diàleg, com no pot ser d'una altra manera. Actualment, la planta de triatge està projectada a Can Coma de Baix i el nou equip de govern de Sant Jaume de Llierca segueix reclamant que es faci el polígon industrial. Des del Consell Comarcal no es tanca la porta a un canvi d'ubicació de la infraestructura. En aquest món no hi ha res innegociable, no? L'única cosa que puc dir que nosaltres tenim un planejament aprovat, un finançament aprovat, a partir d'aquí oberts a negociar el que calgui, només faltaria, no? Sobre el motiu pel qual el Consell Comarcal segueix tirant endavant el projecte, tot i el contenciós administratiu que l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca va presentar l'octubre del 2014, el president Joan Espona ha explicat que en compliment de la normativa europea de triatge, a partir del 2017, els residus que vagin a parar a l'abocador de Beuda tindran un sobrecost. Que el 2017 nosaltres cada tona que entri a l'abocador de Beuda té un sobrecost, i això vull recalcar molt amb tots els garrotxins, doncs que més o menys haurem de pagar com de multa, no? Seria sobrecost,
uns 900.000 euros. Els 900.000 euros a què feia referència el president és el valor final que hauríem d'acabar pagant el 2020, perquè és una entrada progressiva des del 2017 fins al 2020. O sigui, van entrant progressivament increments de costos si no estàs fent els deures en aquest sentit, en els deures en la gestió del tractament de la fracció resta. Però sí que el 2017 ja comença a ser una fracció important de recursos, perquè pràcticament són 200.000 euros i es van incrementant fins al 2020 en aquesta fracció. Per això interessa tenir com més aviat la instal·lació. Una altra de les demandes que s'havien fet era que els residus garrotxins es triessin en les plantes de triatge d'Osona i de l'Alt Empordà. En aquest sentit, s'ha explicat que aquestes infraestructures no tenen capacitat per assumir-los. El que vam fer va ser agafar els números de producció de les comarques d'Osona i el Ripollès, que són les que van a Orís, els números de producció de l'Alt i el Baix Empordà, que són les que hauran d'acabar anant a l'Alt Empordà, i demostrar amb números, que és com s'han de fer les coses, que no hi cabien les produccions del Pla de l'Estany i de la Garrotxa en aquestes instal·lacions. Menys quan aquestes instal·lacions han estat reduïdes de dimensió i de volum respecte a les previsions inicials. Tot i restar oberts al diàleg i no tancar la porta al canvi d'ubicació, el ple del Consell Comarcal de la Garrotxa ratificarà el conveni amb l'Agència de Residus de Catalunya pel finançament del Centre de Gestió de Residus. Durant aquest 2016 són diverses les vies olotines que s'arreglaran. Les obres inclouen reformes al carrer Macarnau, al camí de les Bruixes i l'Avinguda Europa, juntament amb modificacions a diverses voreres d'Olot. La inversió prevista és d'uns 350.000 euros. L'Ajuntament d'Olot ha fet una previsió de les obres més prioritàries per aquest 2016. Els treballs previstos inclouen reformes al carrer Macarnau, al camí de les Bruixes i a l'Avinguda Europa. A més, l'Ajuntament preveu arreglar diverses voreres de la ciutat, com les de la plaça Balmes i les del pont del Palau, que seran adaptades pels dos costats per la gent amb mobilitat reduïda. Aquest any asfaltarem, bàsicament, la major part del pressupost s'anirà al carrer Macarnau, aquest que estem ara, que és per ampliar la vorera i també per refer tots els serveis que passen pel carrer Macarnau. També s'arreglarà el carrer del Camí de les Bruixes i l'Avinguda Europa allà al polígon del Pla de Baix. Això s'hi farà una inversió total d'uns 275.000 euros. Pel que fa al barri antic, s'ha requerit als propietaris d'habitatges amb façanes, canaleres o arrebossats en males condicions que arreglin aquestes irregularitats. Hem fet tota una sèrie de requeriments als propietaris d'habitatges del barri vell perquè tots els que tinguessin algun perill que pogués suposar un problema a la via pública, bàsicament de façanes, canaleres, arrebossats que estan en males condicions, se'ls ha requerit perquè ho arreglessin i en aquests moments, doncs, déu-n'hi-do la bona resposta que hi ha hagut per part de molts propietaris i, en tot cas, agrair a aquests propietaris que hagin actuat amb tanta rapidesa en la reparació dels seus blocs de pisos del barri antic. Les obres previstes entre carrers i voreres requeriran una inversió de 350.000 euros. La inscripció dels nous nats al registre civil ja es pot fer des de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. D'aquesta manera, els progenitors no s'han de desplaçar per realitzar aquest tràmit. Els pares dels nadons nascuts a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ja poden sol·licitar la inscripció o registre civil des del mateix centre sanitari. En les darreres setmanes, aquest sistema, que evita que les famílies s'hagin de desplaçar, s'ha posat en marxa en tots els hospitals públics de la regió sanitària de Girona. Així, els progenitors poden passar més temps amb els seus fills i filles acabats de néixer. La inscripció en el registre es podrà sol·licitar en el cas de fills matrimonials si un dels dos progenitors és espanyol o si tots dos són estrangers però de la mateixa nacionalitat. També en el cas de les parelles no casades, si la filiació s'estableix només amb la mare o bé si el pare biològic està present i els dos progenitors firmen la sol·licitud. La inscripció o registre civil s'ha de dur a terme dins de les 72 hores posteriors al naixement. Per fer-lo, cal portar el certificat mèdic de naixement que lliura l'hospital, el DNI, NIE o passaport amb dos progenitors i el llibre de família o certificat de matrimoni. Al moment, es lliurarà el justificant d'haver fet la comunicació i més endavant, per correu, rebran el certificat literal de naixement, que també actualitzarà automàticament el llibre de família.
Tractem ara les inscripcions a les llistes d'atur i és que per cinquè mes consecutiu els desocupats registrats han tornat a baixar a la Garrotxa. El juny ha tancat amb 2.427 persones aturades, una xifra que respecte al mes passat s'ha reduït en 38 persones. Si es compara amb l'any anterior, però ha disminuït en més de 300 persones, és a dir, gairebé un 12%. A Olot l'atur ha baixat un 1% al juny i ara hi ha 1.651 persones desocupades registrades. Arriba el moment de la pausa, però de seguida els informem de més temes. La Fundació d'Estudis Superiors d'Olot ha realitzat un curs en col·laboració amb la Universitat de Vic sobre perspectives trans en l'àmbit educatiu. Una desena de professionals del món de l'educació s'han volgut informar d'aquest àmbit per poder combatre amb eines de la transfòbia en el seu lloc de feina. Els ho expliquem tot seguit. No marxin. Fins ara. Una desena de professionals de l'educació i de serveis socials han participat al curs Perspectives Trans en l'àmbit educatiu que la Fundació d'Estudis Superiors d'Olot organitza juntament amb la Universitat de Vic. Aquest proporciona eines per evitar la discriminació transfòbica entre els més joves. El curs Perspectives Trans en l'àmbit educatiu va comptar amb una desena de professionals de l'educació i de serveis socials. Els professors van passar a ser alumnes que van poder aprofundir en la transexualitat per tal de poder traslladar els coneixements obtinguts als centres educatius. A través de debats, coneixements i perspectives es van donar eines als participants per ajudar-los a integrar la diversitat sexual i de gènere a la seva feina. L'objectiu final del curs és que d'aquests debats, coneixements i perspectives, això, la gent que ha rebut el curs pugui traslladar això als seus instituts, escoles, agrupaments d'escoltes, no? I per tant, veure com podem acompanyar perquè aquest curs no sigui un tema d'un exercici de coneixement, sinó sigui un exercici de transformació i que, per tant, mica en mica, aquesta gent estigui més formada per integrar la perspectiva de diversitat sexual i de gènere en la seva feina. Els docents participants del curs s'han mostrat satisfets amb el que han après i esperen poder aplicar els coneixements a les aules. Hi ha casos especials a dins de les escoles i un en concret que ens preocupa i ens ocupa una mica i llavors esperem doncs, que amb tota aquesta informació puguem acompanyar-lo en el seu trànsit. M'ha semblat molt interessant. Hem fet molta part de teoria per conèixer les diferents interseccions entre sexe, gènere, sexualitat i crec que ara estem també centrant en com treballar-ho amb els infants, que crec que és una tasca encara pendent i esperem trobar molts recursos o almenys, potser no respostes, però sí les incògnites o com plantejar el tema per treballar-ho millor. En el marc del curs, els participants van visitar l'exposició Identitats Impossibles del Museu dels Sants. L'exposició els va servir per completar la jornada d'aprenentatge, ja que també tracta de la diversitat sexual i de gènere. L'estiu és un bon moment per fer activitats a l'aire lliure, com ara practicar esport, però per això cal anar ben equipat, tenint en compte la nostra salut i, sobretot, la part visual. Per explicar-nos la importància de protegir la nostra vista, la Paula Núñez ha anat a l'òptica Torrent de Manlleu. Anar ben equipats a l'hora de practicar esport és molt important, també anar renovant el nostre material esportiu segons cada necessitat, però el que potser no saben els nostres espectadors és que també és important portar unes bones ulleres. En això s'ha especialitzat l'òptica Torrents de Manlleu, on hem vingut avui a conèixer una mica més com és aquestes ulleres esportives segons cada necessitat. Pere Puig, les ulleres imprescindibles i a més especialitzades, no? Sí, totalment han d'estar especialitzades. Cada dia el creixement del món de l'esport i gent que practica l'esport obliga a que cada situació tingui que tindre una ullera per molts motius. Vosaltres vau fer aquesta aposta el 2014 a partir d'Òptica Esport i a més us rodegeu dels millors, no? Sí, correcte. Nosaltres vam començar aquesta aposta primer fent una formació molt potent amb els millors fabricants del món en ullera esportiva, com va ser Oakley, com va ser Rudy, com va ser CB i tal. I després vam passar una segona fase on vam començar a buscar equips i professionals del món de l'esport de cada disciplina per poder fer els nostres propis tests, a part de la nostra difusió a nivell comercial. Aquest és el valor afegit i també el missatge que voleu transmetre a l'audiència, no? Sí, correcte. Aquest és una miqueta tota la nostra filosofia, és a dir, anar buscant maneres de que
donem un servei el més òptim possible per cada usuari. Pere Puig, moltes gràcies. Avui hem fet un petit tastet de la vostra feina, però us anirem visitant cada setmana per conèixer una mica més quines són les ulleres que es necessiten per cada esport, no? Molt bé, perfecte. Moltes gràcies per a vosaltres. Fins la propera. Un documental dirigit per dos britànics, un d'ells amb molta vinculació amb Catalunya, vol relatar la història de la fageda i explicar el mètode de Cristóbal Colón amb el tractament de les persones amb disminució psíquica a tot el món. L'objectiu és que esdevingui un referent. Anna Thompson i David Bax expliquen el seu projecte, que ja té el suport de moltes organitzacions, però que encara necessita una última empenta per al seu finançament. Des de casa nostra estem molt habituats a elogiar i valorar el que significa en el fons la tasca de la fageda. El projecte que va iniciar fa anys Cristóbal Colón de donar una alternativa al tracte amb malalts mentals a partir del treball, de la realització personal, i alhora combinant tot això amb una empresa que generés beneficis, és profundament valorat i apreciat pels qui estan més a prop i coneixen bé la tasca de la fageda. Però poques vegades ens parem a pensar en la seva visió a nivell internacional. És un referent la fageda per a la resta de països en la tasca de tractament a malalts mentals, l'Anna Thompson, directora anglo-catalana, i en David Bax, director britànic, ho tenen claríssim. La fageda és un referent no només aquí, sinó a tot el món, i és per això que han tirat endavant el documental Yogurt Utopia, que tracta sobre el mètode de la fageda no només amb el tractament a malalts mentals, sinó amb la gestió d'una empresa que generi beneficis a partir de la felicitat i la realització personal dels seus treballadors. Anglaterra i els Estats Units, que han viatjat en aquest projecte a mercats de finances, tothom està preguntant com pots tenir una empresa que tracta millor els treballadors, que sigui més humana i que encara pugui fer diners, no? I ningú sap ben bé la clau, perquè hi ha moltes queixes que el capitalisme no està funcionant o que els treballadors no són prou productius. Jo estic treballant parlant de tots els treballadors, o sigui, no només la gent amb malalties mentals, sinó tothom, no? I la gent parlant molt d'empreses amb alma i d'empreses més humanes o més sentits, no? I crec que és un bon exemple per això, i que el que és molt, molt, molt interessant és que, a més, és un negoci i fan diners, i la gent no saben com fer això. I crec que és un moment molt tòpic i la gent volen saber com es fa. El documental també tracta sobre la transició de la fageda a l'hora de funcionar sense Cristóbal Colón, el seu fundador i principal referent i guia, que es jubilarà en breu. Es tracta d'un treball que té el suport de la Diputació de Girona i l'Ajuntament d'Olot i que està coproduït per TV3 i altres televisions dels Estats Units, Dinamarca o Suïssa, entre d'altres. La directora de cinema catalana, Isona Passola, ha apadrinat aquest documental, del qual l'ha captivat la idea de traslladar la tasca de la fageda, que és innovadora i importantíssima en el seu àmbit, a la resta del món. L'experiència dels iogurts de la fageda és una experiència importantíssima mundialment, perquè quan Basaglia va deixar els malalts mentals a l'estació i va obrir els psiquiàtrics i va dir que no servien per curar les malalties mentals, va dir a la societat que se n'ocupés. Ningú havia trobat la solució i els malalts mentals van itinerant. L'experiència de Cristóbal Colón i dels iogurts la fageda és internacionalment molt important perquè està explicant com resoldre la vida, no només en termes econòmics, sinó en termes de felicitat personal i de millora de la seva malaltia als malalts mentals. Per tant, quan jo vaig decidir de coproduir aquest documental dels iogurts de la fageda amb l'Anna Thompson, que és anglo-catalana, que està molt propera, però que alhora és una documentalista experimentada perquè ha treballat per la BBC, per tots els canals, pel National Geographic, etc. Doncs vaig pensar que seria una bona manera de des de la qualitat, que té el cine documental de l'Anna, de portar aquesta experiència al món. Per poder acabar de produir i editar el documental, es necessiten encara alguns diners més. I tot i que ja han reunit 22.000 euros, en necessiten 3.000 més com a mínim per poder-lo tirar endavant. S'està fent una campanya de crowdfunding per aconseguir-ho a través de la seva pàgina web. És molt complicat.
El documental Iogurt Utopia està padrinat per la directora de cinema catalana i la presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, Isona Passola. Aprofitant la seva presència a la capital garrotxina, Olot Televisió li ha preguntat per la situació del cinema arreu de Catalunya. Assegura que compta amb creadors de gran qualitat, tot i que el sector mai no acaba de créixer definitivament. No es resol tenir un cinema propi amb un públic que se l'estimi i vagi. I malgrat tot tenim uns professionals molt bons i fem unes pel·lícules que funcionen aquí a fora. Llavors, l'assignatura pendent que els hi falta a les institucions catalanes, perquè el cinema sempre està protegit, com l'agricultura i la indústria automobilística, és una gran aposta per aquesta cinematografia. Ahir els informàvem que Lucía Francesc Sanz, de Sant Jaume de Llierca, ha rebut el diploma mestre artesà de la Generalitat de Catalunya. És per això que hem volgut visitar el seu taller i conèixer-lo una mica més. En veritat, els lutiers originalment fan llaüts, feien llaüts, lutiers. Has anat aplicant des de fa alguns segles els que fan instruments de corda i des de fa mig segle a tots els que construïn instruments se'ns està dient lutiers. Aquí tenim el meu taller. D'aquí surten els instruments, les idees, surten il·lusions per a molta gent. Bàsicament fem instruments de fusta i els fem en aquests tres espais. Aquí a la part central tinc les màquines, els tons vells, una mica readaptats per la fabricació dels instruments. I aquí tenim l'afinador, els encàrrecs que vaig acabant d'afinar, de preparar ja amb les inxes perquè el músic pugui fer-lo sonar. Aquí fem també part dels acabats, però no els definitius, sinó el muntatge de claus, repassar forats, diguéssim que preparar l'instrument per fer l'últim polit. Francesc Sanz és des de fa pocs dies mestre artesà reconegut per la Generalitat de Catalunya. Un home senzill, humil, molt proper i dedicat a la seva feina. De fet, quan va saber la distinció que se li atorgaria, no s'ho acabava de creure. Pensava que aniria amb una persona que trauria una carpeta i m'adria, aquest és el teu, adéu. I aleshores vaig anar veient de què estava plantejat així com un acte més oficial i a poca gent i de reconeixement més important, no com una sol·licitud d'artesà i prou, sinó un reconeixement. I aleshores ja em vaig anar començant a posar nerviós, no sabia quina camisa posar-me. I aleshores, quan vaig estar dins i vaig seguir tot el protocol, em va agradar, la veritat que sí. Pare de família, Francesc Sanz viu al mateix edifici on treballa i és músic de vocació, una passió que li ajuda a fabricar els instruments de vent i majoritàriament de fusta d'una manera més precisa, posant-se a la pell dels qui els acabaran utilitzant. A mi m'agrada els instruments que toco, m'agrada fer-los sonar, entendre el músic, tal com posa la boca, el que busca, quan les freqüències, matisos, pressions, vibració en els dits. Al Lucía Francesc Sanz li ha arribat el reconeixement després de molts anys en la professió, fruit de la seva evolució i del seu treball innovador. Un títol, el de mestre artesà, que li genera una recompensa tan prestigiosa i significativa com a l'hora merescuda. El fet d'haver a poc fet aquestes petites feines de millores, de difusió, de recuperació, i de difusió, que és el que hem valorat per dir no només construeix i repeteix el model, sinó que hi ha una mica de valor afegit en la meva feina. A mesura que avanci el dia, els núvols seran més presents i amb possibles pluges a qualsevol punt de la comarca. Al llarg d'aquesta jornada, el temps es presentarà més variable i amb més nuvolositat. En alguns punts de la Garrotxa podrien caure ruixats de caràcter feble o moderat. Les temperatures mínimes no variaran, però les màximes pujaran una mica. Demà es preveu una situació meteorològica semblant, però no es preveu que pugui haver-hi pluja.
A continuació, Roger Soler els explica aquesta informació més detallada en l'Espai del Temps. Abans, nosaltres acabem repassant els titulars més destacats d'avui. El Consell Comarcal de la Garrotxa i l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca es reuniran per tractar sobre la planta de triatge d'aquest municipi. La reunió arriba després de les mobilitzacions de Sant Jaume per l'aprovació del conveni de finançament de la planta projectada a Can Coma de Baix, amb un pressupost màxim de 14 milions d'euros. Tot i així, el Consell Comarcal no tanca la porta a un canvi d'ubicació. L'Ajuntament d'Olot gastarà 350.000 euros per arreglar diverses voreres i calçades de carrers de la capital garrotxina. S'arranjaran voreres del Pla de Palau i de la plaça Balmes, i entre les vies que també patiran modificacions hi ha el carrer Macarnau, l'Avinguda Europa i el Camí de les Bruixes. La inscripció de nounats al registre civil ja es pot fer des de l'Hospital d'Olot Comarcal de la Garrotxa. Així, els pares no s'han de desplaçar per fer aquest tràmit i poden passar més estona amb els seus fills. Aquest servei s'ha posat en marxa a tots els hospitals públics de la Regió Sanitària de Girona. Un documental dirigit per dos britànics vol relatar la història de la fageda i explicar el mètode de Cristóbal Colón amb el tractament a les persones malaltes mentals a tot el món. Anna Thompson i David Bax expliquen que el seu projecte té el suport de moltes organitzacions, però que encara necessita una última empenta per al seu finançament. Fins aquí l'edició d'avui. Recordin que tant per mantenir-se al dia de l'actualitat garrotxina com per recuperar totes les informacions que els hem fet arribar avui, poden dirigir-se a la pàgina web d'Olot Televisió i també al Facebook i al Twitter de la cadena. Adéu-siau. Imatges que ens arriben des del volcà d'Aiguanegra mirant cap a la vall de Bianya de dilluns a la tarda vespre, nuvolades que creixien, ambient cada cop més carregat i ruixats i tempestes que descarregaven a l'Alta Garrotxa tocant a la vall de Bianya i també a la veïna comarca del Ripollès. Molt bon dimecres, ens trobem en una setmana amb certa inestabilitat de tarda, amb calor i amb xafogor acusada que continuaran sent la tònica de cara a les pròximes hores. De fet, demà dijous s'incrementa el cel tèrbol i també s'incrementa la sensació de xafogor i amb temperatures que continuaran plenament estiuenques. Mapa de símbols de cara a les pròximes hores. Tindrem un dijous de bon temps, de força tranquil·litat, però d'alguns núvols que deixaran el cel estones enterbolit, estones una mica enteranyinat, sempre amb mala visibilitat, pols en suspensió que provoqui calitza, que provoqui un cel una mica marronós, una mica groguenc, especialment a partir de la tarda, quan també es poden desenvolupar algunes nuvolades, només creiem en zones de muntanya de la Serra Transversal, de la Vall d'en Bas, Alta Garrotxa, Mar de Déu del Món i potser alguna tronada a Beget i a la Vall de Bianya, però restringides en aquest sector durant la tarda. I de cara al vespre es pot tapar o es pot enterbolir més i fins i tot caure alguna gota de fang a Besalú, a Maià de Montcal, a Beuda i en general als municipis tocant a l'Alt Empordà. Però com veuen, no esperem ni molt menys tempestes o pluges generals durant la tarda. Més aviat, un tarannà 100% estiuenc, amb molta calor i amb molta sensació de xafogor, vents del sud-sud-oest, que encara incrementen més aquesta sensació de calor. Màximes de 35 graus a Besalú, a Mieres i a Castellfollit de la Roca, incrementades per humitat superiors al 60%. 32 graus marcaran a la Vall d'en Bas, a Olot, a la Vall de Bianya, a Montagut, a les Planes d'Hostoles, temperatures clarament per sobre dels 30 graus. D'altra banda, ens trobem a ple estiu. Són temperatures normals per l'època de l'any i la nit una mica més agradable, valors de 14-15 graus, zones enclotades on pot refrescar una mica més, però en canvi seran més aviat altes o suaus a Santa Pau, a la zona volcànica, Batet de la Serra, zones com Besalú, 17-18 graus en hores nocturnes. La resta de comarques de Girona serà un dijous una mica més tèrbol, intervals de núvols alts, núvols mitjans que poden anar creuant, però sempre amb un cel groguenc, amb un cel marronós, no tindrem un cel blau de bona visibilitat, més aviat calitzes, mala visibilitat, però amb força bon temps, amb molta calor i molta xafogor, bona part de la jornada a tota la Costa Brava, i serà la tarda quan s'emboliqui una mica més la troca. Creixeran nuvolades a l'interior, les tempestes, les tronades de calor poden ser fortes, a la Cerdanya i al Ripollès poden descarregar 20 o 30 litres a
en poca estona, acompanyades fins i tot de calamarsa o de parell elèctric. De cara al vespre, s'anirà tapant més a tot arreu i fins i tot podria ploure fang, algunes gotes o ruixats de fang carregant-se a les comarques empordaneses, també algun ruixat dispers a la selva, gotellades aquí i allà, insistim, a últimes hores de la jornada, que no creiem que igualeixin bona part del dia aquells que vulguin anar a la platja. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes de calor i xafogor acusades, especialment a la costa i al prelitoral, tot i que l'interior també farà força xafogor. L'abans de pronòstic, temperatures a la banda alta del termòmetre. Les màximes es mantindran entre els 29 i els 35 graus divendres i tot el cap de setmana. Sembla que la inestabilitat aniria de baixa. Divendres farà sol, nuvolades de tarda i només alguna tronada a l'Alta Garrotxa. Zones d'alta muntanya deshabitades. No creiem que plogui en zones dels municipis. Dissabte farà sol al matí i nuvolades de tarda que podrien deixar algun ruixat, algun xàfec a la Vall de Bianya i a Riudaura. Diumenge serà el dia més estable de la setmana. Farà sol, bona part del dia, només amb nuvolades de tarda, que deixarà l'ambient variable, tot estirà a la Vall de Bianya, a l'Alta Garrotxa i a Riudaura. Sortim a l'exterior i veiem com ha sortit el sol, com va sortir el sol ahir al matí. Observin aquesta albada fantàstica, una mica escardellada, a la capital de la Garrotxa, imatge de Manel Serra. Una altra fotografia des del volcà d'Aiguanegra, en aquest cas mirant cap a l'Alta Garrotxa, cap al Ripollès. Són zones on aquesta setmana porta caient aigua, porten les tempestes, arrosseguen durant les tardes. Es poden repetir les pròximes tardes en aquest sector. Una altra fotografia, ens encanta, la Costa Brava, imatge de Pilar Vicente des de l'Escala, mar totalment encalmat, com un mirall, però amb una albada això una mica rogenca a causa de núvols baixos de fa uns dies. Imatge de Neus Bonamusa també des de l'Escala d'ahir al matí, una mica de pols en suspensió i alguns núvols baixos que anaven circulant en aquesta zona de l'Alt Empordà. Observin quin patac d'aigua, quin cel amenaçador que hi ha a la Cerdanya, 20-30 litres per metre quadrat abans d'ahir la tarda. Fotografia que ens capta l'Enric Navarrete. Aquesta tarda noves tempestes i les pròximes tardes també. Les típiques tardes d'estiu que plou cada dia en aquesta zona del Pirineu i que va refrescant l'ambient després d'un matí, d'un migdia força calorós, que precisament la calor és un dels mecanismes que alimenten aquests núvols convectius. I l'última imatge, fantàstica, des del barri de Benavent, que ens capta la nit a Valeri, aquí a la Plana d'Olot, i que amb aquesta fotografia els volem animar a que ens continuïn enviant fotografies de com evoluciona l'atmosfera, de com veuen vosaltres els fenòmens meteorològics, els diferents tipus de temps que tenim arreu de la comarca. Ens ho fan arribar a través de les xarxes socials o informatius@olot.tv i les anirem mostrant aquí al Temps d'Olot Televisió. Nosaltres ens acomiadem aquí. Gràcies per la seva atenció un dia més i fins demà.